de la qual s'ha de decidir amb la participació efectiva de qui l'han habitat durant generacions. L'entrevista. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. I ara sí, és el moment de donar pas a l'anàlisi que hem elaborat i que presentem l'Alonso Leal i jo, centrada en el Dia de la Llengua Materna i crònica de la situació de les llengües d'Amèrica Llatina. Esperem que aquest contingut sigui del vostre interès i que contribueixi a valorar encara més la pluralitat lingüística com un patrimoni viu, perquè la seva conservació no depèn només del valor sentimental o estètic, sinó de la necessitat de mantenir la diversitat que aporta cada comunitat lingüística al conjunt global. Donde fue el Tijuana y Sucho nacía los indios, llegábamos a la puna con onzas con himnos, jugaban collas, ardían 2000 fuegos vivos, tocaban flautas de oro y amantas benditos. El passat 21 de febrer es va commemorar el Dia Internacional de la Llengua Materna. Més enllà d'aquesta data, cal analitzar la situació actual de les llengües de les nacions indígenes de l'Amèrica Latina i el Carib, la seva distribució territorial i els principals desafiaments que afronten per a la seva preservació, especialment davant la disminució de parlants, la manca de polítiques públiques efectives, els processos de desplaçament lingüístic i la pressió per homogeneïtzar cultures, que amenaça tant la llengua com el territori que li dona vida. L'Amèrica Llatina i el Carib és una de les regions amb més diversitat lingüística del món. S'estima que hi ha entre 556 i 600 llengües indígenes distribuïdes en més de 100 famílies lingüístiques. Entre les llengües amb un nombre més gran de parlants es troben el nàhuatl, el quichua, l'aimara, el guaraní, el mapudungun, el wixárika, el quetzal i el guaraní paraguaià. Moltes altres llengües tenen comunitats molt reduïdes de parlants i estan catalogades en perill crític per la UNESCO. Els països amb més diversitat lingüística inclouen Mèxic, 68 agrupacions lingüístiques i més de 360 variants lingüístiques. Brasil, al voltant de 270 llengües indígenes, Perú, 48 llengües reconegudes oficialment, Bolívia, 36 llengües reconegudes constitucionalment i Guatemala, 22 llengües maies, a més del xinca i el garífuna. L'Atles Llatinoamericà de Llengües Indígenes en perill de desaparició, elaborat per l'Institut Iberoamericà de Llengües Indígenes sota la coordinació de la Secretaria General Iberoamericana, proporciona un diagnòstic actualitzat de la vulnerabilitat de les llengües. Segons l'Atlas, el 38,4% de les 556 llengües indígenes es troben en risc i en situació crítica de desaparició, un augment de 18 punts percentuals respecte a edicions anteriors. L'Atlas ha assenyalat també que cap llengua indígena està completament fora de risc. Almenys 66 llengües compten amb menys de 99 parlants actius i en països com Bolívia, algunes tenen menys de 10 persones d'edat avançada que encara les parlen, les entenen o les recorden. Tant l'Atlas com l'Informe Regional de les Llengües d'Amèrica i el Carib identifiquen múltiples factors que contribueixen a la desaparició de les llengües. Racisme i discriminació social i institucional que limiten el reconeixement de les llengües indígenes en l'educació, l'administració i la societat. Incompliment de la legislació vigent en què els drets lingüístics són reconeguts però no implementats de manera eficaç. Interrupció de la transmissió intergeneracional quan els parlants grans no transmeten la llengua als joves. Expansió de llengües dominants com el castellà i el portuguès. Migració i urbanització que porten a prioritzar llengües majoritàries. Sistemes educatius monolingües que impedeixen l'ensenyament de les llengües originàries. Escassa presència en els mitjans de comunicació i en la tecnologia, fet que redueix la visibilitat social.
Manca de documentació en algunes llengües referida a diccionaris, gramàtiques i materials educatius. Polítiques estatals d'homogenització cultural que limiten la pràctica de la llengua en espais públics i privats, vulnerant els drets lingüístics i territorials de les comunitats. A més dels factors socials, activistes i especialistes de les nacions indígenes han assenyalat que no és un accident que les llengües indígenes es trobin en retrocés. Molts d'aquests processos estan vinculats a polítiques d'estat que han privilegiat una sola llengua dominant i han invisibilitzat les altres. Segons la lingüista y activista mexicana Yasnaya Elena Aguilar, la desaparición de llengües indígenes no es produeix de manera natural, sinó que és un resultat d'una llarga història d'exclusió, discriminació i homogenització cultural impulsada per estructures de l'Estat que promueven el monolingüisme com a norma social i política. Aguilar ha assenyalat que els discursos oficials que presenten una sola llengua com a llengua nacional acaben relegant les llengües originàries i vulnerant els drets lingüístics dels seus parlants, alhora que en debiliten la transmissió i el reconeixement real a la vida pública. Des de l'educació fins als serveis públics, la manca d'atenció genuïna a les llengües indígenes i les constants pressions cap a l'assimilació lingüística actuen com a mecanismes d'exclusió que dificulten l'exercici de drets bàsics i limiten la presència d'aquestes llengües en la vida quotidiana. Per això, defensar les llengües indígenes implica qüestionar pràctiques institucionals que afavoreixen la homogeneïtzació cultural i exigir polítiques públiques que reconeguin la pluralitat lingüística com un dret humà fonamental. La comparació amb dades de fa 15 anys demostra que la proporció de llengües en situació crítica ha augmentat, indicant que les tendències de debilitament s'intensifiquen. Mentre que llengües com el quichua i el nàhuatl tenen desenes de milers o milions de parlants, altres variants locals del mazatec, zapotec a Mèxic i d'algunes llengües amazòniques tenen xifres tan baixes que la seva transmissió futura és incerta. Casos específics mostren la gravetat de la situació. Per exemple, la Yapa Zoque a Mèxic té aproximadament 15 parlants, tots d'edat avançada, cosa que evidencia l'extrema vulnerabilitat de moltes llengües. La pèrdua d'una llengua implica la desaparició de coneixements tradicionals, pràctiques culturals, memòria històrica i sabers sobre el territori, incloent-hi l'agricultura, la medicina tradicional i la gestió ambiental. Així mateix, té conseqüències en aspectes relacionats amb l'identitat cultural i la diversitat social de la regió. La defensa de la llengua va de la mà amb la defensa del territori. Si les comunitats perden la seva terra, la llengua perd l'espai vital on pot florir. El Decenni Internacional de les Llengües Indígenes 2022-2032, declarat per la ONU i l'Atlas de les Llengües Indígenes, ofereixen un marc estratègic per a la preservació i revitalització de les llengües originàries. Aquestes iniciatives posen en relleu la importància de reforçar l'educació bilingüe, promoure la documentació i digitalització de les llengües, fomentar-ne l'ús en els mitjans de comunicació i en entorns comunitaris, així com la participació activa de les comunitats en la creació de polítiques públiques que protegeix la llengua i el territori. Mitjançant aquestes estratègies, no només es busca mantenir vives les llengües indígenes, sinó també garantir que les noves generacions hi puguin accedir com a part de la seva identitat i patrimoni cultural. Educació intercultural bilingüe. Formació de docents indígenes. Mitjans comunitaris i recursos digitals, com ràdios locals, aplicacions i diccionaris en línia, documentació lingüística extensa, enregistraments, corpus i bases de dades, polítiques públiques inclusives i respetuoses dels drets lingüístics i territorials, participació comunitària amb lideratge indígena. Així mateix, existeix la proposta de creació del Laboratori per a la Vitalitat de les Llengües,
un mecanisme regional per monitorear tendències, compartir metodologies i promoure la cooperació tècnica entre països i comunitats. Aquestes estratègies s'articulen amb el Decenni Internacional de les Llengües Indígenes promogut per la UNESCO, que busca enfortir la visibilitat, l'ús i l'ensenyament de les llengües indígenes en educació, justícia, administració pública i tecnologia. Cal destacar que l'Atlas compta amb el suport de la Fundació per al Desenvolupament dels Pobles Indígenes d'Amèrica Llatina i el Carib, una instància que facilita recursos tècnics i metodològics per a polítiques públiques i accions efectives de revitalització. El panorama exposat subratlla la necessitat de polítiques públiques sostenides, la urgència d'un finançament adequat, així com de la cooperació entre governs, comunitats indígenes i organitzacions socials. La preservació de les llengües de les nacions indígenes requereix accions educatives, tecnològiques i de reconeixement institucional garantit que els sabers i coneixements continuïn i es preservin per a les generacions futures. Recordem, protegir les llengües minoritzades és protegir el territori. Sense terra, la llengua perd l'espai vital on pot créixer i mantenir-se viva. Els drets dels parlants han de ser defensats davant les polítiques de molts estats-nació que busquen l'homogeneïtzació i la invisibilització de les nacions indígenes i de qualsevol llengua que no sigui hegemònica. Minara gabala funa gunfulira na sefuba funa saudi masefuba na la bucha dunya nuaga wiribu anu magwa ugunye hewadina bayana sarungaruga kamalela go bunyadina babana bureme sefubana nuari wagu anu kuchile libera bana siagwadina nungwa